Jo ja feia temps que volia muntar el meu negoci i sí que vaig buscar informació a Gram Impuls per veure com podia fer el procés de muntar l'empresa, perquè quan desconeixes tot aquest món, clar, si no t'ajuda algú i no et guien una miqueta amb el pas a pas de tot el que has de fer, és superimportant l'ajuda de Gram Impuls. Que ha estat la peluqueria amb nosaltres, ara com Montserrat Parera, durant 53 anys. Jo ja feia temps que sabia que arribaria un dia que em jubilaria, no em faltava gaire. La meva gran il·lusió és que això continués com peluqueria i que fos una bona peluqueria. I aleshores, amb els botiguers d'aquí al voltant, em va dir: Montse, a Gran Impuls et poden ajudar, Aleshores estic molt contenta perquè de vegades sembla que els miracles existeixen.